Hola, molt bones, estem aquí com cal. En aquest vídeo analitzarem d'una manera molt esquemàtica i molt bàsica la diferència entre un morter per separat, calç hidràulica i àrid, i un morter formulat, on ja tenim la composició a dintre. Us explicaré una miqueta les diferències, pros, contres, i en quin moment és òptim utilitzar-ne un, en quin moment és òptim utilitzar-ne un altre. Començarem per fer una dosificació molt bàsica, calç àrid, una proporció entre 1,2 i 1,3, més o menys. Sempre estem aquí en funció del gruix i en funció del tipus d'àrid i en funció de l'ús que li anem a aplicar. Farem una simulació d'un rebussat, d'un enfoscat molt senzill, per tant farem una dosificació 1, 2,5. Més o menys un volum de calç hidràulica del 5 i uns 2 volums d'àrid. Aquí estem fent servir un àrid fi, amb una granulometria 0,2 de riu rentada. És un àrid silícic de rodadura, de canto rodó. És una arena convencional. Remenem una miqueta amb sec i després afegim l'aigua. Aquí ja tenim una dosificació d'un morter de calç hidràulica del 5, dosificació, en aquest cas, 2,1 i àrid fi. Cas d'un morter formulat. Finalment, què trobem aquí? Una calç hidràulica, en aquest cas, és del 3,5. La diferència és que en vez de fer servir una sorra de riu, els hem formulat amb un marbre, amb unes arenilles de marbre, bàsicament perquè creiem que té un punt més dolç a l'hora de treballar, té una posta en obra una mica més fàcil. Això per una banda, per una altra banda, el color de l'àrid no ens falseja el color final. I això, per depèn de quin tipus de façana o depèn del que s'estigui buscant, és important. Que l'àrid no et condicioni el color, o precisament al contrari, que l'àrid et condicioni el color. Si el que es busca és que l'àrid condicioni el color, és interessant treballar amb àrids a banda i fer tu les teves dosificacions. Si busques un morter anar per feina, aquest és projectable, fàcil d'aplicar i la dosificació et ve feta. Per què pot ser interessant això? Quan tenim personal que no està acostumat a fer dosificacions amb obres, quan hem de tirar molts metres, quan simplement estem dalt d'una bastida i fer la dosificació ens implica més temps que el sobrecost que té comprar un morter fet. Segurament amb un morter fet anirem molt més per feina. Vull dir que els motius de decisió en quin moment utilitzem un morter dosificat i en quin moment el dosifiquem nosaltres tenen molts matisos. Va a gustos, i va a coneixements, i va a caràcters. Ara anem a treballar amb un morter predosificat. No té més. Tirarem, afegim aigua i dosifiquem. Sí. En el cas concret del Restaura, és un morter que normalment utilitzem per treballar. Està pensat perquè accepti capes de calç aeri a sobre. Per tant, el primer que no té és hidrofugant. La majoria de morters que trobem al mercat estan molt o lleugerament hidrofugats. Això ens farà que a l'hora d'aplicar una calç aèria a sobre, el fraguat de la calç aèria sigui molt més lent i les adherències entre capes siguin molt menors. És un tema important. Si treballeu amb morters formulats i han d'acceptar capes després, sobretot de calç aèria, mireu que no estiguin hidrofugades. I ja està, és un morter que
tindrà un punt més enganxós que els que puguem dosificar nosaltres en obra. Porta una calissa fina que fa que tingui una melositat i una treballabilitat un pèl millor. Les avantatges a l'hora de formular un morter, pot jugar molt més amb els tipus d'àrids. Pensem una cosa, si el suport està molt sec, prendrà l'aigua del morter. Ens deshidrata el morter i això, a part de provocar una petita separació del material, ens empobreix el morter, ens farà un morter que no estarà ben adherit. Per tindre una bona adherència en suport és important tindre suport lleugerament hidratat. I després ja veiem que són morters dolços de treballar, és maco, no... És un morter que ens fraguarà bastant de pressa, calç hidràulica del 5. Crec que una de les coses més importants a l'hora de treballar amb morters de calç és el fet de rebregar ens permetrà aconseguir bones planimetries i evitar fissures. Històricament la calç s'ha treballat molt amb talotxes de fusta. A l'hora d'aplicar el material a la paret es rebregava i es talotxava. La talotxa de fusta ha sigut una eina bàsica i que tot estucador tenia a l'hora de treballar. Avui en dia talotxes de fusta és realment complicat de trobar. Avui en dia treballem amb llanes d'acer, o el que més pot assemblar, o el que més pot fer l'efecte que ens feia una talotxa de fusta és un rebregador, un remolinejador. És molt important rebregar. El rebregar ens evitarà els craquelejos, ajudarà a compactar el material a la paret i farà que el nostre morter s'esquerdi o no s'esquerdi. Les esquerdes, el craqueleig d'un morter al final, ens vindran donades per la relació amb aigua, un excés d'aigua ens provoca craquelejos, un defecte d'àrid ens provocarà craquelejos i no apretar el material. Hi ha una relació directa entre el rebregat i les fissures d'un morter. Com més força faci, més fàcil ens serà guanyar les planimetries i menys retraccions tindrà. No té més. Estem fent una aplicació falsejant el que seria una paret, estem treballant en horitzontal. Una bona aplicació partiria d'un escardejat. L'escardejat segurament és la tècnica que ens garanteix una millor adherència, una molt bona transpirabilitat i un primer impacte a la paret que realment és molt bo. Aquí anem a fer una simulació, ho farem en horitzontal, cap problema. El primer que podem observar és que aquest morter predosificat és un punt més enganxós. Els fins els podem controlar molt més quan predosifiquem, però bueno, no té més. L'estendrem. És cremós, és una hidràulica del 3 i la primera diferència també que podem veure és el color. Aquest està fet amb un marbre blanc. Quan treballem amb un àrid de riu, el color ens condicionarà molt l'acabat. Coses que hem de tindre presents. Aquest morter, per exemple, no porta cap resina, necessita una superfície porosa, necessita un poro on la calç, a través de l'aigua, pugui entrar i agafar-se. Sobre un pla dur no podem treballar amb un morter de calç hidràulica o un morter de calç aèria natural perquè se'ns desplacarà. Sobre una superfície que no tingui adherència o que haguem posat un hidrofugant o un pont d'unió, no podem treballar directament amb calç, perquè se'ns acabarà saltant. Necessitem una superfície porosa. Com podem saber si és porosa o no? Si tirem aigua i l'absorbeix, se la veu, és una superfície per defecte apta per treballar amb un morter de calç sense additius. Al moment de parlar d'una obra molt gran, podem pensar en projectar. És un morter que és fàcilment projectable. En aquest cas, es tracta d'un morter de calç hidràulica del 3,5, és un pèl més lent al fraguat. Per tant, ens haurem d'esperar uns minuts en poder rebregar-lo.
Hi ha un tema que condiciona sempre les postes en obra. Hivern, estiu, fred, calor, cara nord, cara sud, ens toca molt el sol, no ens toca molt el sol. Sí, són coses que ens anirem trobant i que les hem de gestionar. Com les gestionem? La relació amb l'aigua, amb la humitat, hidratar més o menys els suports, utilitzar més o menys aigua a l'hora de treballar els morters, rebregar més o menys, capes més fines. És una cosa que hem d'entendre com més millor la naturalesa del material i adaptar-lo a les condicions climàtiques que tinguem. No té més. Al final hem treballat la calç i hem treballat els morters amb totes les condicions climàtiques i han anat bé. És un tema pràcticament de coneixença de materials. No té més. Un dels morters que creiem que és més interessant, que estem formulant a partir de calç hidràulica, és el morter d'aïllament amb viruta de suro. I és una formulació bàsicament compost això, viruta de suro, calç hidràuliques. Creiem que és interessant que sigui un morter perquè obre la possibilitat d'aïllar en rehabilitació, en restauració, en masos, en masies, en parets, que les planimetries no són bones. En parets on collar un sate és un problema, perquè ens trobem amb suports on hi ha còdol de riu rejuntat amb argamasses molt pobres. Les fixacions mecàniques són complicades, els pesos, el fet de muntar tota una pell, tota una estructura de sate, és complicat. Que vam pensar que una solució competitiva seria poder fer un morter de projecció, que es pugi a llana, que s'adapti al suport. I el fet de fer un morter caràcter aïllant ens permet fer una intervenció en restauració amb caràcter energètic. Obre una possibilitat molt interessant. Recuperant un producte autòcton, amb una llarga tradició en construcció, amb propietats molt interessants i que té antecedents molt històrics, en acondicionament tèrmic, en restauracions i en obra.